Sensibilitzar i despertar l'interès de la població pel fet musical, facilitar l'aprenentatge i fer arribar la màxima formació possible, esdevenir patrimoni cultural i recurs educatiu, participar activament en el moviment sociocultural de la ciutat, són alguns dels objectius de l'Escola Municipal de Música Aulós. Des de l'any 1991, a Aulós treballa el naixement i l'estudi de la música. L'escola ofereix al seu alumnat la possibilitat de fer programes d'estudi llargs o curts. El programa llarg, al qual es pot accedir a partir dels 4 anys endavant i les preinscripcions del qual es realitzen fins al 9 de maig, contempla 3 nivells. El d'iniciació, que és una etapa de sensibilització i aproximació al fet musical, l'avançat, on el llenguatge musical es compagina amb el cant coral i la pràctica d'instrument, i el d'aprofundiment, a la vessant de currículum clàssic o modern i a partir dels 12 anys. El plantejament de l'escola no pretén, no és la seva missió, formar professionals o futurs professionals, únicament. Pretén una formació de qualitat on es generi un aprenentatge al voltant del fet musical. Això cada persona acaba concretant després de la seva necessitat, de millora de la seducció que el fet musical acaba tenint. Evidentment, la pràctica musical és complexa, però tu pots participar de moltes maneres. Aulós també ofereix una línia diferenciada d'adults a partir dels 16 anys i distribuïda en 6 cursos, però l'activitat de l'escola va més enllà, sobretot en els darrers anys. El projecte Aulós Ciutat ha volgut portar la música a tots els racons i col·lectius de Cerdanyola, a les escoles a través d'activitats de divulgació, a tota la població amb tallers musicals i a la vida pública de la ciutat amb actuacions als mateixos centres educatius, al teatre o altres molts escenaris. L'Escola de Música passa de ser un edifici tancat, una acadèmia, a ser un projecte de ciutat. L'Escola de Música, la nostra en concret, segurament té en el rànquing d'escoles de música de Catalunya, és l'escola de música que més activitat per la ciutat fa, que més seguiment de la població té. Quasi 200 alumnes han passat aquest curs en la modalitat de tallers, 350 en la llarga durada. Són moltes persones, és molta activitat, és molta acció per la ciutat. Jo crec que l'usuari està content, la ciutat cada cop més sap que disposa d'un recurs que és seu i que paga i que pot gaudir, i nosaltres estem flexibilitzant al màxim també l'oferta perquè això sigui així. La música s'ha d'entendre, gaudir i compartir, i això és el que transmet l'Escola Municipal de Música. Però això, al final, el que acaba fent és bones persones, persones completes. Persones que han, a través d'una pràctica, d'una dedicació, que ha de ser molt rigorosa, perquè si no, no té sentit, no prosperes. La música exigeix, en la seva pràctica, dedicació, que vol dir concentració, una capacitat de sacrifici, una necessitat de demanar-te a tu mateix una autoexigència, la capacitat d'analitzar si això que acabo de fer està bé, o sigui, el criteri. La persona que s'ha après a sacrificar, a autoexigir-se, a tenir el criteri de dir això no m'ha sortit, això ho puc millorar, vaig a concentrar-me en fer això. Aquesta persona s'està fent gran com a persona. Està millorant les seves capacitats intel·lectuals i les seves capacitats humanes. Això alimenta qualsevol manifestació de qualsevol aspecte humà.